és gairebé més important que el que en pensem de la llista única era el raonament que feia el president de per què era necessària la llista única. Jo crec que a vegades ens hem quedat molt en el debat públic sobre la llista única, sí o no, i ens hem oblidat dels motius que en la mateixa conferència el president argumentava que li feien arribar a fer la proposta. I el motiu bàsicament era fora de Catalunya ningú espera el procés català, a ningú li fa il·lusió, per tant hem de fer les coses molt ben fetes, no ens han deixat fer un referèndum, que hagués sigut la millor forma de fer-ho, no ens han deixat fer una consulta, que hagués sigut la millor forma de fer-ho, hem fet el procés participatiu del 9 de novembre, però no és equiparable internacionalment a un referèndum, per tant hem de buscar la manera de poder fer el que no ens han deixat fer. I ell deia, jo crec que la millor manera de fer el que no ens han deixat fer i que sigui, doncs, des d'un punt de vista internacional entès i pugui ser equiparable als estàndards d'un referèndum, és que tots els que pensem el mateix anem amb una sola llista, aglutinant a més, i diguem, per explicar encara millor què és el procés català, amb molta presència de societat civil i poca presència de partits, per traslladar també a l'exterior de que no és una demanda o no és un projecte partidari, sinó que és un projecte de país. Però l'important, l'instrument era la llista única, l'important és l'argument. És que és molt important que fem les coses molt ben fetes perquè a fora, el dia que toqui, si toca, doncs puguin posar el nil obstat i puguin dir endavant, perquè si no quedarem encallats i és un escenari en el que no podem treballar, el de quedar-nos encallats en una zona, en un espai de ningú. Per tant, m'agrada destacar sempre molt no tant el projecte de llista única, sinó l'argumentació, que la comparteixo del tot. La comparteixo del tot. Fem el que fem, ha de ser, i fem les passes que fem, han de ser passes que permetin el reconeixement internacional i que puguin ser assumits per la comunitat internacional.